Pues és tot un orgull, no? La veritat que reunir totes les jugadores que ens reuníem abans quan érem petites, fem molt temps ja que no podem defensar aquesta samarreta perquè no hi ha seleccions en aquest nivell. I és tot un orgull per nosaltres, tot una satisfacció, no? I la veritat que estem molt contentes, molt il·lusionades perquè arribi ja a la data i poder defensar aquests colors davant una selecció com és la del País Basc. I la veritat que penso que tenim un bon equip i que farem un bon paper. Som dues seleccions molt semblants, que tenim moltes jugadores internacionals, que tenim jugadores joves de futur també. Crec que potser pot existir una mica de rivalitat en aquest sentit que dius, no? Perquè portem 4 anys a Can Barça guanyant moltes coses, que elles potser estan una mica rancoroses en aquest sentit, però jo crec que no, que es viurà un bon futbol, un bon partit i l'ambient serà molt bo.